sí, cuando me una. Eso. Ah, bien, que no, pues la tecla, pues la ¿No ves que pues sí? No, hasta que ya que está. Ah, vale, primero para hablar, después lo usaré así, vale. De acuerdo, primero lo va. Ah, sí, vale, vale. Vale, no, por dentro. A ver, aquí. Bueno, vosaltres també, oi, us heu posat les tires, eh? Perquè hi ha una tirada que us fem a la carrera. Vinga, sí. Ara, agafeu el recte, que és molt fàcil. Si es posen el peu, no me'l posen. No, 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 mira, per exemple, és que s'han inventat en el seu ocell, s'han inventat preparar donar moltes voltes i poder posar la construïda a la llar. Això és un repte. Donar-nos a inventar, agafar l'altre i passar. Això és un repte. Ah, ara sí. La mà l'has repartit un repte. Thank you.